Més de 500 nens i nenes dels casals d'estiu de diferents pobles de la comarca, acompanyats pels seus monitors i monitores, han protagonitzat una sorollosa cercavila pels carrers de Figueres. Ha estat l'habitual trobada dels casals d'estiu, que a més ha coincidit amb l'inici de l'Acostiqueta, el festival familiar de l'acústica. La mainada, que s'ha concentrat a les 10 del matí a la plaça del Gra, ha fet un recorregut fins a la Rambla, seguint el ritme de la banda de tambors i percussió dels Senyors del Foc de Castelló d'Empúries. Els nens i nenes seguien el ritme pels carrers amb instruments realitzats amb material reciclat. Ja a la Rambla els assistents han pogut cantar i ballar a ritme de rumba catalana. El popular grup Los Manolos ha explicat la història d'aquest gènere musical, mentre ho combinava amb cançons molt populars i engrescadores. I que visca el català, quan el català sortia davant, cridava el meu amic, apareix que estan, els valents de Bono, no varen tornar, tingueren la culpa dels americans. I després del concert de Los Manolos s'han pogut veure les coreografies dels 3 casals seleccionats al concurs de la cançó de l'estiu. Han estat el de Castelló d'Empúries, el de Peralada i el New Kids Club de Figueres. El jurat ha decidit atorgar un triple primer premi als finalistes per la bona feina feta, adaptant lletres de cançons festives i creant el seu propi ball.